Portem 37, perquè si tenim 40 anys i venim del 79 i som del 76, doncs jo diria que portem 37 anys que venim aquí, que són 38, doncs. El senyor Salmoi, que sempre és el nostre de la Pobla, la nostra ànima present i sempre assessorant-nos, i de fet ell és el que tot això, i els músics, doncs, portem endavant. 38 anys, perquè comencem ara, venint aquí, la Jovenívola de Sabadell, la sardana, que ara es parla molt de la música de cobla, però a què em dedico això de la música de cobla? Jo reivindico el fet de la sardana, perquè si estem aquí és perquè som sardanistes, encara que alguns no les ballem, però ens encanta i ens agrada tant tocar-la i vostès ballar-la, i que visca la sardana, per molts anys visca la sardana. Farem una obra del mestre Josep Oferiu que es diu Cants Emotius, que ens anirà molt bé, es va estrenar el 1976, tot just a la transició, i allà, en pocs compassos, desglossaran dos temes molt coneguts, Muntanyes del Canigó i l'Emigrant, i després dues sardanes que segur que vostès, òbviament, les coneixeran. Endavant, visca la plet, visca Calella, gràcies per comptar amb nosaltres i per molt bé. Thank you.